però també penso que ara és el moment oportú, doncs, per portar aquesta aprovació definitiva del pla d'usos del Firal per una bona convivència ciutadana de tots els lutins. Però també vostè ha fet el comentari de dins que per les festes d'altura quedaven excloses de lo que es aprovava avui el pla d'usos. Però jo també em pregunto que durant les festes d'altura també hi ha les barraques, que moltes d'aquestes barraques doncs, també estan cuinant i també, doncs, també es poden sentir aquesta gent doncs, una mica molestos amb el sentit de que uns sí i els altres no. Llavors jo penso que també se n'hauria d'anar parlant doncs, a veure què s'ha de fer doncs, amb les de les barraques de les festes d'altura, amb el del cuinau, que ja portin els bocadillos fets, o doncs, a veure com s'haurà de fer. De totes maneres, hi dono el meu suport.